Molt bon dia a tots I moltes gràcies. El motiu d'aquesta audiència és rebre en Rafa, un orgull, com sempre, tenint-lo no només a les nostres illes, sinó avui amb una recepció oficial en el consolat. El motiu era saber com està, el primer. Feia temps que teníem prevista aquesta audiència, però per motius evidents de la seva agenda, no s'havia pogut fer bona per aquests extraordinaris I insospitats resultats tan positius en les seves darreres actuacions I els darrers trofeus d'Indian Wells. La setmana que fou com any no tan poc millor.